Hola, estem a l'Estruc, Centre de Creació, i anem a entrevistar el Pedro Ortega. Quan vas començar a dedicar-te professionalment al mim? Professionalment? Molt jove, perquè vaig començar molt jove, però bueno, es pot dir que professional, que dius acabo els estudis i començo a cobrar, fa 7 anys. Tens prou en treballar amb el teatre o la mímica, o ho tens que complementar amb una altra feina? De moment, tinc prou. És veritat que treballo amb diferents companyies, perquè si fes només mim no podria viure així, però sí que faig teatre també d'adolescents, de prevenció, que es diu. Treballo amb diferents companyies aquí a Sabadell o a Barcelona, però de moment sí, només visita el teatre. Quan vas arribar a l'Estruc i quan portes experimentant en ell? A l'Estruc vaig arribar molt jove, amb 18 anys. O sigui, ja fa pràcticament 22 anys. Més, 24. Vaig començar venint a l'Estruc per diferents companyies, fent teatre de text. I després, quan vaig venir amb la meva companyia només, que volia fer els meus productes, els meus muntatges, però d'això fa potser 4 anys, quan vaig tornar a Londres. Amb quin objectiu vas anar a Londres? Volia estudiar una cosa que es diu mim corporal, que és un altre vessant del que és el mim clàssic, diguem-ne. I això, estudiar, bàsicament. Moltes gràcies per aquesta entrevista i esperem que l'obra vagi bé. Gràcies. A vosaltres. Merci. Aneu al teatre. Gràcies.